La pandèmia ha polaritzat les actituds envers l'ús de l'espai públic per part dels diferents sectors socials i en especial de les diferents generacions. En especial la gent jove ha estat presa com a un boc expiatori de les actituds incíviques que de vegades han tingut lloc les diurnes i sobretot les nocturnes. La meva intervenció en aquesta jornada de la Diputació de Barcelona se centrarà no tant en el moment actual, sinó intentarà reflexionar sobre el futur, sobre com podem sortir d'aquesta situació, d'aquesta sindèmia, recuperant l'espai públic com un espai de seguretat, però també de llibertat, de distància i de proximitat social. En definitiva, un espai on les diferents generacions i els diferents grups socials puguin conviure sense que el conflicte arribi mai a ser excloent.